Hola a tots, anem amb les restes d'expressions algèbriques. Són molt semblants a les sumes, són pràcticament quasi bé iguals, l'únic que havia el canvi aquí de signe, igual que a les restes de nombres enters, que us portava una mica bojos. Farem dues opcions, escolliu la que més us convingui. Bé, com he dit, farem dues opcions, però primer recordeu-vos que necessitem al principi del 0 igual que les peces unitàries i que només es poden sumar les peces que són iguals, és a dir, que són termes semblants. Recordeu que tinguin la mateixa part literal o que siguin termes independents amb termes independents, és a dir, números amb números. Això és molt important. Llavors, tenim dues vies. L'opció 1. L'opció 1 és aquella d'afegir tantes parelles de 0 com siguin necessàries. Ja sabeu que aquesta opció, quan tenim poques peces, és bona, però a la llarga es complica. Però per començar va molt bé per entendre el concepte. I després l'opció 2 era canviar el signe a tot el que hi ha darrere del menys i està entre parèntesis. Llavors anem a fer les dues opcions perquè veieu que dona el mateix. Bé, anem a fer l'opció 1, la de posar tantes peces com necessitem. Llavors, anem a l'enunciat. Veieu 3x més 2 menys tot això. L'hem de restar tot això a aquesta part d'aquí. Per tant, el primer que hem de fer és posar aquesta part en peces. 3x, 3 peces verdes. 2 peces unitàries. Per tant, ara, quan la tenim plantejada, anem a treure. Ens diu que traiem, recordeu que el menys no li dèiem menys, dèiem traiem. Traiem què? Una x, no diu? Per tant, puc treure una x? Sí, traiem una d'aquestes. Bé, aquesta part ja la tinc. Ara em diu, traiem 3 peces vermelles, perquè és menys 3. Puc treure 3 peces vermelles? No. Per tant, recordeu que afegíem tantes parelles de 0 fins que podíem treure 3 peces vermelles. Per tant, afegeixo parella de 0, parella de 0, ara tinc 2 peces vermelles i parella de 0, perquè és el mateix, perquè això és el mateix, si està o no està, donarà el mateix, recordeu. Si no us en recordeu, demanar-me a classe que us passi un altre cop el vídeo de les peces aquestes, de les unitàries. Bé, ara ja podem treure 3 peces vermelles, oi que sí? Les traiem. I què ens queda? Ens queda tot això. Ja hem tret tot el que ens ficava en el parèntesis, per tant tenim la solució, que és, ens queden 2 barres verdes, 2x, i ens queda 1, 2, 3, 4, 5. Més 5, perquè són positives. Això com es faria? 3x menys x, 2x. I més 2 menys 3, més 5. Val? Queda aquest resultat. Ara anem a veure l'opció 2. Bé, ja tenim plantejada igual la primera part i ara el que hem de fer és canviar aquest signe. Llavors ho fico aquí en vermell. La primera part la deixo igual, 3x més 2, i ara hem de canviar aquest signe. Si el canviem, quedarà més, que les sumes les podem fer, i què fa? Canvia tots els signes de lo que hi ha aquí dins. La x aquí no tenia signe, per tant és positiva. Llavors canvia a negativa. I aquest menys 3 està negatiu, canvia a positiu. I ara això és una suma, que sí que la sabem fer. Aquesta part ja la tenim aquí. I ara ens queda aquesta. Menys x. Doncs fiquem menys x. I 3 peces grogues. 3 peces grogues. I ara fem la suma. Els termes oposats marxen. Aquest amb aquest se'n va. Pel principi del 0. I ja no pot marxar res més. Per tant, ens quedem així. I què ens dona? 2x més 5. Veieu que és el mateix resultat. Per tant, l'opció que més us convingui. Per això heu d'entendre bé les sumes, que només és agrupar i ja està.